Cuando escuché por primera vez la música de Refree, sentí como si me estuvieran contando un maravilloso secreto. Espero no comprender jamás este secreto del todo. ¿No son paraules meves? No estaria mal, també, que fossin. No. Podria no. estar d'acord, no? Ho diu el músic Brad Jones, que has treballat conjuntament amb ell i que teniu una admiració mútua. I quin és aquest secret? No ho sé, quin és el secret. Ell hi veu secrets a la meva música i està molt bé. Va ser un plaer treballar amb ell, és un productor americà que feia temps que ens rondava pel cap els dos fer alguna cosa junts i finalment ho vam fer amb aquest disc. I aquesta és la manera que ell explica el que veu en la meva música. Jo, clar, la faig jo, no, secrets en si no n'hi poso. A més, ja portes anys i panys. Tu ja vas començar menjant cornflakes d'alguna manera, sí. No? Ja els has deixat fa temps, els cornflakes. Has deixat també la discoteca de Conradio. Sí, eh? i tant. Que treballaves allà amb la música, sempre en contacte amb la música, no? També ets periodista musical. Sí, vaig estudiar periodisme musical. Amb la qual cosa no, periodisme. També... Periodisme. Però sí. Bé. I la música també has format part de sitcom, líder d'Helena, i hi ha el cinquè disc propi teu. Com el valores? Bueno, la veritat és que quan em preguntaven al principi de... Perquè clar, aquest disc ja fa mig any que va sortir, però quan, al principi de tot, quan començava la promo i em preguntaven quinto disco, no sé què, i jo deia quinto? Ostres, sí, quinto, no? La veritat és que cinc discos com a Refree, que és un projecte que a més vaig començar després de tantes altres coses, vaig estar fent, doncs tu ho has dit, diversos projectes abans, però amb Refree va ser quan vaig començar a fer, jo crec, el que jo sentia que era més personal, no? per meva. I, home, cinc discos, déu-n'hi-do el que és. Cada disc intento que sigui diferent. Espero que hi hagi una... Espero que sí, la gent hi trobi una línia coherent entre els discos. Jo crec que hi és, perquè tots surten de la mateixa persona. Però sí que intento mirar enrere i veure què he fet, i llavors decidir cap on vull anar a partir del que ja he fet. No, diguem, no vull repetir i vull trobar nous mecanismes d'expressió. Per mi és molt important que Refree sigui un projecte on fer el que em doni la gana, sempre ho dic, eh? Però donat que, diguem, no és l'única cosa que faig a la música, sinó que per mi ha de ser una cosa divertida, una cosa on m'ho passi bé i que fas fer, no per pensar, ara em toca fer un disco, sinó perquè em ve de gust, doncs no vull que això es perdi. L'últim disc sempre és el millor? El que segur puc dir és que, el que em passa a mi, que és que quan trec un disco nou, l'anterior justament m'agrada menys, i el que m'agradava menys abans, que és l'anterior de l'anterior, m'agrada més. No? Diem, ara valoro molt més la Matrona, que és dos enrere, i potser els Invertebrats m'agrada, però li veig més les coses que canviaria. Segurament perquè, com et deia, amb el nou sempre miro el que no m'agrada de l'altre i intento, doncs, disfrutar d'una altra manera del que m'ho he fet. Continues gravant en l'estudi amb tots els instruments alhora o no? No, amb els Invertebrats ho vaig fer i m'ho vaig passar molt bé. Però va ser, i a més va ser a Brussel·les, va ser com una cosa... A més, bastant ràpida. Vaig treballar amb músics d'improvisació i vam assajar 3 dies. Assajar és un dia, els vaig presentar els temes, portàvem papers justos i tal. I després vam gravar en 3 dies el disco. I va ser molt xulo, tocant tots a la vegada. Amb aquest, veus, el procés ha estat completament diferent. Ha estat de treball... Jo m'he muntat un petit estudi a casa i he estat, doncs, treballant molt a poc a poc, trobant el que volia de cada tema, i quan no m'agradava, doncs, tirava enrere, tornava a començar, sí, amb molt de temps. I ara sí, aquest cop me'n vaig anar a mesclar fora, que va ser a Nashville, vaig acabar a Nashville amb el Brad, que va ser molt xulo. Matilda, també el trobem en vinil. També, eh? I... Una cosa que a mi m'agrada explicar, perquè de fet és el primer vinil que faig i a mi em feia molta il·lusió, però té un plus, que és que jo vaig contactar per la portada d'aquest disc amb Heiko Müller, que és un dissenyador i il·lustrador alemany que vaig descobrir per un llibre de nous il·lustradores de l'underground i tal, que és un llibre molt xulo que va fer el Joan Luna. I vaig contactar amb ell perquè em va agradar molt la seva feina. Vaig dir, escolta, m'agradaria que fessis la portada del meu nou disc i tal. S'ho va escoltar, li va agradar, va ser tot molt fluid i em va regalar, diguem, la portada.
I quan va arribar el CD I tal, o no sé si abans, però vam estar molt contents de treballar junts, I em va dir, escolta, te'n dono un altre pel vinil, m'agradaria que el vinil fos diferent. Amb ell, vaig dir, fantàstic. Sí que són dos dissenys diferents, o sigui que és un plus, no? Per si a algú li agrada molt la Hit Communer o Refri, doncs pot tenir els dos. I aquest disc està regalat o dedicat a algú? Per què m'ho preguntes? Perquè diuen que té a veure amb la teva experiència com a papà. Ah, sí, però no... O sigui, té a veure d'una manera, si vols dir-li directa, segur, perquè mentre el feia tenia el meu fill de pocs mesos doncs, començant a viure, no?, a casa meva, I jo a casa seva, perquè s'ha convertit més en casa seva que a casa meva. I en aquest sentit sí que hi ha la influència, però volia fugir 100% de la idea de tenir un fill I de dedicar un disc I dedicar cançons a... Creia que no... De fet, crec que és super... És tot el contrari, el disc és molt sexual I en alguns moments és bastant pervers I sí que crec que té poc a veure amb un bebè. Creus que d'aquí poquet col·laboraran els teus discos encara que sigui amb la percussió? Veus que té ja la sang musical o no? Bueno, no sé. Ja col·laboren, certament. Vaig cantar un tema, el del videoclip que hem vist abans, el de Cau d'Orella, lo típic, no?, de que el nen plorava, jo estava a mitja gravació de la veu, no sé què, I vaig dir, mira, l'agafo I provo de cantar la veu. I va ser molt xulo perquè vaig fer tot amb el nen callat, totes les estrofes amb el nen callat, I va arribar a la part instrumental del mig, I de cop es va posar a fer soroll, I vaig tornar a cantar I es va tornar a callar, amb la qual cosa va ser com una espècie de solo de bebè al mig involuntari completament. Que s'ha mantingut. S'ha mantingut I tant apareix, el pots escoltar. I t'encanta experimentar, no? Diuen que ets com un artesà musical. M'agrada molt, l'altre dia que vaig tocar amb la Sílvia Pérez a fer un concert a l'Apolo I un noi va entrar I em va dir, ets com un artesà, no sé, I vaig dir, no saps com m'agrada que em diguis això, perquè de fet, jo reivindico molt la figura de l'artesà, la música. Crec que amb el temps s'ha perdut la idea aquesta de la persona que li agrada treballar en la música. No només la figura de l'artista, que és molt interessant, però sí que això és el millor que em pots dir. Jo em considero un artesà, jo treballo cada dia I diguem que aprenc mitjançant la feina, no per una il·luminació divina, crec que no composo així. Sí, tu utilitzes aquesta frase, no?, de que la inspiració et ve treballant, no? Bueno, és de Picasso, aquesta frase. Sí, ja, per això que... No, I tant, jo estic completament d'acord. Te l'has fet teva, no? Sí, em podria fer meu tot el de Picasso, si volguessis, eh? Les obres també, però no ho faig, òbviament. És una recerca de tu mateix, la música, en certa manera? Sí, home, té molt de psicoanalític, no?, el fet de... Però jo crec que, per començar, el treball unipersonal, quan treballes tu sol amb algo, ja té molt d'enfrontament amb un mateix, no?, vull dir, quan no tens gent al voltant... I la música, molt cops, és això, és l'enfrontament de tu cap a la sensació de creativitat o del full en blanc, no?, la sensació del full en blanc no saber què fer, la tenim tots, suposo, no? Però no sembla que l'hagis tingut gaire perquè has estat molt productiu I ja no només amb coses teves sinó amb projectes d'altres, no? Parlaves de la Sílvia Pérez, també altres noms, Mara Rodríguez o Nacho Humbert, no? Com a productor, en aquest cas. Sí, ha estat una sort que al llarg d'aquests últims anys han trucat a la meva porta gent que m'agrada molt treballar amb ells i que quan el material que t'ofereixen és bo, jo crec, a mi em passa com a mínim que les idees no em costen, surten d'una manera molt natural. I tot... Sí, quan treballo els meus temes em costen molt més, però amb els altres sí, I de seguida m'enamoro de material que m'agrada, no? De gent I material que m'agrada. Jo què sé, el Nacho quan va venir I em va tocar les cançons del disc, que vaig dir, això ho he de fer, I a més veia molt clar com havia de ser, ho visualitzo d'una manera molt clara. Això no passa, quan has de fer alguna cosa molt teu, com Matilda, costa més, però pels altres ho veig més fàcil. Doncs d'aquí poquet al Depo, el diumenge 22, a les 8 del vespre. A l'aniversari, no? Tocaré sol, faré un concert especial així acústic, tocant piano I guitarra. A veure, les guitarres tenen moltes possibilitats, no?, amb el sample. Ui, però serà nu completament, eh? Sí? Sí, sí, despullat. I per ser, Raül, per tu què és imperdible, abans d'acabar? Que és imperdible. Això m'ho hauríeu d'haver dit abans I m'hagués pensat una resposta bona. Home, doncs mira, ja que estem amb lo de saber cursi, però realment lo de la paternitat no s'ho hauria de perdre ningú si en té ganes. Això m'ha semblat el més cursi que he dit en els últims anys. Mira, justament és el que va dir l'Anna Janim, que va estar a l'Hospitalet. Ah, sí? I per ella també era imperdible perquè això li feia mantenir un cert ordre I mantenir la voluntat. Descarat, sí. És així, és així. Doncs ara, si et sembla, donem pas al Dani Pérez del Depo, que justament ens fa la secció de música independent I que ens parla de diversos grups destacats de Catalunya que no són tan comercials, però que ell valora molt. Música
com a novetats de la...